Este dimecres ha mort Jesús Martí, més conegut com a Rebusca. Va ser director de la Coral de la Pobla fins el mes de gener d'enguany, però la seva trajectòria musical arranca des de ben menut. De jove va ingressar al Conservatori de Música. De sempre ha estat a la Corporació Musical el que l'ha portat a ocupar diferents càrrecs. A més de la coral, va dirigir durant anys la banda principal. També va ser professor de clarinet a les escoles de la Pobla, Nàquera i Paterna. Entre altres coses, va dirigir la banda de Rafael Buñol i va ser professor al Conservatori d'Oliva. Per la seva trajectòria, la Corporació Musical li feia un reconeixement el passat mes d'abril. Jesús Martí sempre ocuparà un lloc destacat en la música de la Pobla. Jo he procurat ser amic de tots, que ho sabeu. Si en algú no ho ha aconseguit, no ha sigut la bona intenció. Imagina't que